El número 1 de la llista costa menys de 50 euros i ofereix una taxa de refresc de 120 Hz. Descobreix quins monitors són ideals per a les teves sessions de treball i jogues. Comencem amb l'OC24B31A. Aquest monitor de 24 polzades ofereix una taxa de refresc de 120 Hz i un temps de resposta de 4 milisegons, perfecte per a tasques d'oficina i streaming. El preu ronda als 69 euros, una ganga que ha deixat a molts usuaris satisfets. Les valoracions són 4.6/5, amb 199 opinions. Els compradors destaquen la qualitat de la imatge i la facilitat d'instal·lació. Funciona a la perfecció, ideal com segona pantalla i excel·lent relació qualitat-preu. L'únic punt negatiu que apareix ocasionalment són les connexions limitades, només HDMI i IB/GA, però per a un monitor d'aquest rang de preu és totalment acceptable. En resum, a la OC24B31A que és una opció fiable i assequible per a qui busca un monitor bàsic, però eficient. Pugem al lloc 3 i la cosa es posa interessant. El següent és l'Arsopor PS4. Aquest petit monitor de 16.1 polzades és un veritable comodí per a la teva laptop o consola, amb una resolució Full HD i una cobertura del 100% de l'espai de color sRGB. Ofereix una qualitat d'imatge sorprenent per a la seva mida. El cost és d'uns 110 euros i les puntuacions són 4.5/5 amb 204 ressenyes. La majoria elogien la facilitat d'instal·lació i la connectivitat HDMI, Type-C i USB-C. Un usuari comenta que és perfecte per a gaming portàtil i que la portabilitat és molt còmoda. No obstant això, algunes crítiques apunten a falles intermitents d'imatge en alguns casos, així que si busques una utilització intensiva pot ser millor considerar alternatives. En general, l'Arsopor PS4 és una opció compacta i atractiva per a treballar o jugar fora de casa. Si t'està agradant aquest top, no t'oblidis de donar m'agrada, subscriure't al canal i activar la campana perquè no et perdis cap de les properes recomanacions. Ara passem al Samsung LS27D304 Gauxen. Aquest monitor de 27 polzades ofereix una taxa de refresc de 100 Hz i un panell IPS que garanteix angles amplis i colors vius. El preu s'ajusta a uns 103 euros i la seva puntuació és 4.6/5 amb més de 271 opinions. Els usuaris l'aprecien per la seva gran mida i la facilitat d'instal·lació. Gran monitor, qualitat-preu excel·lent. La resolució és Full HD, per tant no és 4K, però per a tasques de disseny, edició de documents i entreteniment quotidià és més que suficient. Algunes crítiques mencionen que el disseny és senzill, però la marca Samsung assegura una qualitat d'imatge constant. En resum, el Samsung LS27D304 Gauxen combina un bon rendiment amb un preu raonable, ideal per a qui necessita més espai visual sense gastar una fortuna. A la descripció trobaràs els enllaços per comprar cada monitor, així com les ofertes especials que he negociat per a tu. No t'oblidis de revisar-los i deixar el teu comentari amb el teu preferit. I finalment, el millor de la llista, l'LG 27U500PW. Aquest monitor de 27 polzades porta la resolució a 4408x2672 píxels, oferint una qualitat 4K impressionant. HDR10, una taxa de refresc de 60 Hz i un temps de resposta de 5 milisegons, combina fidelitat de colors amb una fluïdesa adequada per a treballs creatius i streaming. El preu és d'uns 156 euros i la puntuació és 4.6/5 amb 331 valoracions. Les ressenyes elogien la nitidesa de la imatge i la versatilitat de les connexions dues HDMI i un DisplayPort. Alguns comenten que l'ajust d'alçària podria ser millor, però la majoria coincideixen en que és el millor monitor 4K a aquest preu. En conclusió, l'LG 27US500PW és l'elecció premium per a dones que volen una experiència visual d'alta resolució sense comprometre el pressupost. Per resumir, tenim 4 opcions que cobreixen diferents necessitats. L'EOC 24B31A per a un pressupost molt ajustat, l'Arsopor PS4 per a la portabilitat, el Samsung LS27D304 Gauxen per a un espai de treball ampli i decent, i finalment l'LG 27US500PW com a monitor 4K de referència. Cada un ofereix un equilibri únic entre preu, mida i rendiment, així que la decisió depèn del teu estil de vida i de les teves prioritats. Escull el que millor s'adapti a tu i gaudeix d'una pantalla perfecta per a cada moment del teu dia.